El Consell ha autoritzat a l'Advocació General de la Generalitat per exercir l'acció popular en un cas d'agressió masclista amb resultat de mort a la localitat de la cantina de Planes. Com recordaran, estem parlant de la jove Sheila, de 29 anys, que va ser assassinada el passat 9 de febrer a sa casa, presumptament a mans de la seva parella en un nou episodi de violència de gènere. A més, el Consell insta a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives a desplegar la xarxa de centres d'ona 24 hores a l'àmbit rural per a garantir una major protecció especialitzada a totes les dones d'aquestes zones que pateixen violència masclista. Vull recordar el paper fonamental de la societat per a que totes les persones estiguem alerta per actuar amb fermesa i determinació quan detectem o sospitem que pugui existir un cas de violència de gènere. L'entorn més pròxim, les amistats, la família, el veïnat, els companys i companyes de treball, les administracions públiques, perquè entenem que el pes no pot recaure només sobre la dona víctima, sinó que hem d'ajudar i posar el focus en el seu agressor i que ella veja que no està soles i que ell veja que aquestes actituds no són tolerades per la societat. Recordem també que en la pàgina web www.sinmaltrato.gba.es s'inclou informació i recursos per a dones víctimes de violència de gènere. També tenen a la seva disposició la xarxa de centres d'Ona 24 hores i el telèfon 016 on ofereix informació i assessorament jurídic. La setmana que ve, eh, òbviament, les dones del Consell pararem, ens unirem a aquesta mobilització global i no se celebrarà la roda de premsa, tindran vostès les diferents notes, òbviament perquè la portaveu d'aquest govern és dona i no hi havia tampoc eh, voluntat per part dels homes de fer desquirols i substituir-me en esta roda de premsa perquè si al final el missatge és que si les dones parem el món se para pues no tindrem roda de premsa la setmana que ve. El Consell ha pres coneixement de l'informe sobre l'estratègia davant del canvi climàtic. El canvi climàtic, com saben, és un dels principals reptes als quals s'enfronta actualment la societat i jo diria que també la humanitat i també una obligació front a les generacions futures tenint una clara influència humana a aquest procés. Avui, simbòlicament, ens unim a totes les concentracions de joves que amb motiu del Fridays for Future que s'ha fet a les 12 a la plaça de la Mae 10, pues, eh, mostrar eh, des de luego simbòlicament eh, esta unió de les polítiques del Consell i les reivindicacions que la gent més jove està duent al carrer. Ens unim i donem suport a totes aquelles reivindicacions i mobilitzacions per al desenvolupament de polítiques front al canvi climàtic com un, com un acte de responsabilitat cap al futur i a les generacions que habitaran este món. El Consell ha aprovat un conveni amb criteri a Caixa Sau per a la cessió d'ús de fruit de determinats habitatges propietat d'esta amb la finalitat de destinar-les a lloguer social. Fem un important avanç en la consolidació d'un model d'habitatge més social, de manera que la manca de recursos econòmics que pateixen les persones i les famílies no sigui obstacle per a gaudir d'un habitatge digne. Forma part, per tant, de l'acció de rescat a les persones que va marcar des del primer minut el govern del Botànic. Per a garantir i fer efectiu el dret constitucional a l'habitatge, per mitjà d'aquest conveni amb criteri que pertany a l'obra social de la Caixa, se a la Generalitat el dret d'ús de fruit sobre un número inicial de 500 habitatges situats en diferents municipis del nostre territori. Això facilitarà un augment i una millora substancial del parc públic d'habitatge, de manera que s'oferisca a la població lloguers a preus assequibles i donar un destí social a la important borsa d'habitatges desocupats que n'hi ha. A més, també permetrà oferir una solució urgent a la situació d'emergència social en la qual es troben moltes persones que han patit ja un procediment d'execució de desnonament i es troben a l'espera del llançament judicial a punt de perdre de manera definitiva la seva casa.